Una vintena de nens i nenes de la ciutat han participat a l'activitat Diades dels Contes del Món, organitzada per l'associació Com Soc, en què han après diversos relats africans de transmissió oral i han participat en la iniciativa cantant i oferint propostes d'acollida pròpia. Forma part d'un concurs de podcast Contes del Món, que és una iniciativa impulsada per l'associació Com Soc Comunicació Social i en la que animem a petits i més grans a que enregistrin en MP3 contes populars tradicionals d'arreu del món. Avui, aquest espectacle, doncs, en Carles Cuberes, l'animador que farà aquesta diada, explicarà contes i cançons que no són pròpiament d'ell, sinó que són d'infants i joves que han participat en aquest concurs. Nens i nenes, pares i mares, en Damià m'ha presentat. Soc en Carles Cuberes i estic molt content d'estar aquest matí amb totes i amb tots vosaltres. Jo ho dic i vosaltres responeu ben fort, que diu... Ego, aio, ben fort! Ego, ara! Aio, ego, ego, aio, com diu? És un color de pell, blanc, negre, groc o marró. Avui jo volia dir-te, amb la mà posada al cor, ben... L'objectiu d'aquestes activitats és donar a conèixer als més menuts les cultures populars dels diferents pobles de la Terra, així com sensibilitzar-los sobre la seva realitat social. Ei, ja la sabeu, eh? M'ajudeu ben fort, que diu...